Ben jugat. Capítol 3. La reina. Quina feina. Tápame, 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 que tengo frío. Aunque quieres taparme, ay, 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 cariño mío. Tápame, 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 Iaia! tápame, que tengo frío. Iaia! Què vols? Que baixis la música, que estem fent coses importants, estudiant! Què dius? Que està nevant? Ai, iaia, que baixis la música, que estem estudiant! Ja voy, home! Tia, jo flipo quan tractes la teva àvia, Ja, ens té aquí cada tarda, com a marqueses i fent el que ens dóna la gana, i a sobre té una neta que és una malcriada. Anda, calla, mojigata! ¿Mojiqué? Mojigata! Ei, que estem a la tercera pantalla! Espera, talla això ràpid! Endavant la tercera pantalla! La tercera i última pantalla, ambientada en Bajamar, un món marí on unes simpàtiques posidònies conviuen amb peixos i pops. En aquest cas, el mal ha introduït unes posidònies infiltrades que han incitat una sublevació per a destronar la Peppa Pop, la reina del barri. Serà capaç el jugador de distingir les infiltrades i capturar-les? Difícil, Només si ho aconsegueix, les reines dels tres mons estaran alliberades i hauran recuperat el control del castell de les forces del mal. El jugador s'hauria passat el videojoc. Hi ha una cosa que se m'ha escapat. Quan parlem de forces del mal, de què estem parlant exactament? Doncs obvi. Foscor, cuir, nit, tenebres, obscuritat... Ai, que sí, però un mal així més de carn i ossos o metafòric? Paula! Tot arribarà, tot arribarà. Doncs clar, Paula, impacient. És que ara el que toca és veure la demo de la pantalla final. Vale, però sent llamando a tierra, que estic pensant en una cosa ara, que el videojoc està quedant molt pep i tot això. Però sembla que us heu oblidat que l'Ajuntament espera que organitzem una reina, Doncs sí, amb això no et falta raó, tia? Hem de pensar alguna cosa ràpida. Ah, i ja que ho hem fet a través dels teus cosins Huete, per què no proposem a huertos que vagin com l'any passat i fem de reina la verge del vinyet? Ui, no. A més d'un li donaria un patatús. Con la iglesia hemos topado. Escolteu, ja que parleu de reciclar disfresses, crec que ho tinc. Per què no reciclem una reina d'un altre any? Vols dir que a alguna li queda l'energia per repetir? Haurem de fer un càsting. I arriba el gran moment d'escollir la reina del Carnaval 2024. La temàtica és la reina reciclada. Que entrin les meves reines! I d'aquesta manera queda demostrat empíricament que processar materials de productes al final de la vida útil per extreure'n matèries primeres o reutilitzar-ne els components no serà en el nostre cas una solució satisfactòria. Tápame, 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 que estoy mojada. Para mí será taparte la felicidad soñada. Tápame, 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 que tengo frío. Si tú quieres que te tape, ven a mí, cariño mío.